polp i pimentó. Vet ací que en aquell temps que les bèsties parlaven i les persones callaven, havia un monstre que se deia Pol i vivia en una casa encantada. El monstre Pol es va trobar un gat i es va espantar. Li va posar de nom Pimentó. Pol estava amb Pimentó i es va trobar una carabassa amb molta pols. La varen netejar, la varen torar i se la varen menjar. El que no sabien és que als monstres els queia malament la carabassa. Amb un poquet de mal de panxa es posà a agranar la pols i agranant un anell es va trobar. En aquell moment Polp es va posar l'anell al dit i va començar a volar. Després va volar i el mal de panxa se li va passar i el gat va adoptar. I vet ací un monstre i vet ací un gat, aquest conte s'ha acabat.